En aquesta segona entrega de Tenis Català Televisió continuarem repassant les diferents activitats dutes a terme el 2022 per part de la Federació Catalana de Tenis. En aquest cas reviurem els campionats de Catalunya juvenils, des de la categoria Benjamí fins al júnior. Comencem! El Centre Internacional de Tenis de Cornellà va ser l'escenari en el mes d'abril del Campionat de Catalunya Benjamí. En el quadre 1 masculí, el campió va ser Pablo Jiménez. El jugador del Reial Club de Tenis Barcelona va fer un torneig molt sòlid, només cedint un set a la final davant Tim Franco, del Club Tenis Canet. Em dic Pablo i vull felicitar el meu rival per el gran torneig que ha fet i el gran partit que ha fet i donar les gràcies al meu entrenador i estic molt content per haver guanyat aquest torneig. El Pablo va perdre la primera mànega per 2-4, però finalment es va endur el partit en el super tiebreak. En el quadre femení, la jugadora de l'Atlètic Terrassa, Victòria Meza, també va fer un gran torneig superant a totes les rivals amb solvència. A la final es va imposar a la Carla Mas del Club Tenis Tarragona per un doble 4-1. Em dic Victòria Meza, tinc 9 anys i estic molt contenta d'haver guanyat aquest torneig. És un dels meus somnis. Doncs la Carla ha jugat molt bé, ha sigut un dels partits més difícils que he tingut. Aquest torneig, que es va celebrar novament en dues divisions, seguint amb l'objectiu de la federació d'implementar la competició per nivells adients als jugadors i jugadores, va comptar amb la participació de més de 250 tenistes. L'Emilio Sánchez Academy va ser la seu en el mes de febrer del Campionat de Catalunya a l'Aví. Com en el cas de la categoria Benjamí, també es va celebrar en dues divisions. En el quadre 1 de categoria femenina, el títol va ser per Natàlia Eras, la jugadora del Sant Cugat, que partia com a tercera cap de sèrie, va superar la final a Judit Pla per 6-4 i 7-6. I en primer lloc vull felicitar la meva rival, la Judit Pla, que ha jugat superbé, i també em vull felicitar a mi mateixa perquè he fet un superbon torneig. En el quadre 1 masculí, el jugador del Club Tenis Barcino, Jan Barrueta, partia com a màxim favorit. A la final també va complir amb els pronòstics i es va imposar Álvaro García per 6-2 i 6-1. Ha sigut un molt bon torneig, l'he disfrutat molt. Volia donar gràcies al Club Barcino que m'ha estat apoyant tota la setmana. La final ha sigut un espectacle i molt bon torneig a Álvaro García, que ho ha fet de 10. Després de les dues grans finals, es va fer l'entrega de premis als guanyadors i finalistes de les dues categories. Un any més va tornar a ser un èxit de participació, amb més de 325 participants. L'Emilio Sánchez Academy també va ser la seu de la prova infantil. Un cop més va tenir una gran acollida, amb més de 250 inscrits. Marina Quesada, la tercera favorita, es va proclamar campiona en imposar-se a la quarta cap de sèrie Indira Delgado per un doble 6-2. Hola, em dic Marina Quesada Llenarte, vinc del Real Club de Polo de Barcelona i la meva opinió sobre aquest partit és que he lluitat molt, cada punt, m'ho he passat molt bé i m'he esforçat molt durant aquest torneig. També vull felicitar la meva companya Indira Delgado perquè ha fet un gran torneig. En l'individual masculí, Tito Chávez del Club Tenis Barcino i segon cap de sèrie del torneig es va imposar a Jaume Casas per 6-4 i 6-3. Hola, me llamo Tito Chávez, pertenezco del Barcino, entreno en Forest Slam. Estoy muy contento de este torneo, quise jugar siempre y Jaume estuvo también muy bien, buen carácter, jugó muy bien hoy y también que le vaya bien en España.
Després de les grans finals viscudes, es va fer la cerimònia d'entrega de premis a tots els campions i finalistes d'aquesta edició. En el mes de maig, l'Emilio Sánchez Academy va acollir el Campionat de Catalunya Cadet, amb més de 200 participants. En el quadre individual masculí, el primer cap de sèrie del torneig, Roger Pasqual, jugador del Reial Club de Tenis de Barcelona, es va imposar a la final a Matteo Morazzi del Club Tenis Mataró per 6-2 i 6-0. Primer de tot m'agradaria felicitar Matteo pel gran torneig que ha fet. M'agradaria agrair al club i la federació per tot el que ha fet per aquest torneig. Ha sigut una experiència única, m'ha agradat molt. Sempre ha sigut un plaer jugar aquí a l'Emilio Sánchez i res, que estic molt content pel nivell que he mostrat i m'ha agradat molt. En l'individual femení, Ruth Roura, jugadora del Club Tenis Mataró, va vèncer Martina Genís en un partit molt igualat que es va decidir al tercer set. Hola, sóc la Ruth Roura i vinc del Club Tenis Mataró. Primer de tot felicitar a la Martina Genís per la final que ha fet i per tot el torneig. I res, només dir que estic molt contenta d'haver pogut guanyar aquest torneig, el Campionat de Catalunya. Òscar Mas, director esportiu de la Federació Catalana de Tenis i representants de l'Emilio Sánchez Academy, van entregar els trofeus als campions i finalistes. Al febrer va ser el torn pel Campionat de Catalunya Júnior, celebrat a l'Emilio Sánchez Academy. En el quadre femení, Berta Miret, del Club Tenis Barcino, es va classificar per disputar la final després de superar la principal favorita, Lucía Aranda. En el partit decisiu va vèncer Martina Pubill per 6-4 i 6-2. Soc la Berta Miret Abante del Club Tenis Barcino i vull agrair aquest torneig, ha sigut fantàstic. També felicitar la meva rival, la Martina Pubill, ha fet un gran torneig i un gran partit. Moltes gràcies a tothom, als meus entrenadors, a la meva família i a tota la gent que m'està apoyant i espero guanyar-ne molts més. En el masculí, Roger Pasqual es va enfrontar a Àlex Álvarez, a qui va superar per 6-1 i 6-3. Torneig molt sòlid de l'Ampustit, que no va cedir ni un sol set en tot el torneig. Hola, em dic Roger Pasqual i soc jugador del Tenis Barcelona, però entreno al TEC Carles Ferrer Salat. Primer de tot m'agradaria felicitar el meu rival, Àlex, pel seu gran torneig i ha sigut una bona final. I després també agrair al TEC Carles Ferrer Salat pel suport que em dona per poder jugar aquests tornejos i res, que ha sigut una molt bona setmana aquí a l'Emilio Sánchez i que estic molt content pel treball que he fet. El president de la Federació Catalana de Tenis, Jordi Tamayo, i Marisa Sánchez Vicario, en representació de l'acadèmia que va acollir el torneig, van fer entrega dels trofeus a tots els campions i finalistes. El GEC va acollir a principis de juliol el Campionat de Catalunya Sub-11. El club gironí, un clàssic en l'organització d'aquest torneig, va veure com el número 1 del quadre masculí, Luca D'Aravant, complia amb els pronòstics i s'imposava a Marc Villarroya per 6-2 i 6-1. En totes les rondes prèvies, el jugador del Reial Club de Tenis Barcelona també s'havia imposat amb molta solvència, sense cedir cap set. Primero quiero felicitar a mi rival que ha hecho un buen partido hoy, a mis padres que estuvieron ahí todo el rato aguantándome. Astrid Rojas es va proclamar campiona del quadre femení. La jugadora del Club Natació Lleida, que partia com a principal favorita, es va plantar a la final cedint només 6 jocs. En la final es va enfrontar a la tenista local Nona de Ribot, que es va retirar amb un resultat de 5-1 en el primer set. Li dono ànims a la meva companya perquè s'ha tingut que retirar, espero que es millori i felicitar-la pel seu torneig. Un cop celebrades les finals, Carles Sastre, delegat territorial de la Federació a Girona, va fer entrega dels trofeus als campions i finalistes.
El Club Tenis Berà va acollir del 9 al 16 de juliol una nova edició del Campionat de Catalunya Sub-13, amb victòria per Indira Delgado, del Club Tenis Vilanova, i Adrià Velázquez, del Club Tenis Barcino. En el quadre individual masculí, Adrià Velázquez va superar el jugador del Club Tenis Andrés Jimeno, Kuzma Adbev, en 3 sets. Primer de tot, felicitar el meu rival, Kuzmadiev, per al gran partit que ha fet i tot el torneig. Després també donar les gràcies als meus entrenadors i pares per ajudar-me durant tota aquesta setmana. Després agrair a la Federació Catalana de Tenis per l'organització que ha fet i també donar les gràcies al Club Tenis Barcino per acompanyar-me durant aquesta setmana. En el quadre femení, Indira Delgado, que partia com a principal favorita, va confirmar els pronòstics i es va plantar a la final del torneig sense cedir ni un sol set. En la final, Delgado es va imposar a Sofi Plamenova també en 3 sets, 6-2, 3-6 i 6-1. I primer de tot vull felicitar la meva rival, la Sofi, per el gran partit i torneig que ha fet. Estic molt agraïda als meus pares, als meus entrenadors, per apoyar-me tant, i durant aquesta setmana he tingut bones sensacions, cada partit he lluitat al màxim i estic molt contenta d'haver-lo guanyat. Després de les dues grans finals, el president de la Federació Catalana de Tenis, Jordi Tamayo, i representants del club que va acollir el torneig van fer entrega dels guardons. La prova sub-15 es va celebrar al Club Tenis Lleida el passat mes de juliol. La final del quadre masculí la van disputar els dos primers caps de sèrie, Guillem Campos i Arnau Martínez. El jugador del Reial Club de Tenis Barcelona es va mostrar molt sòlid durant tot el partit i es va acabar imposant per 6-2 i 6-0. Primer felicitat al Guillem Campos, que ha fet un molt bon torneig, amb molts partits durs, i hem lluitat una final que tant ell com jo volíem guanyar. En el quadre femení, Carlota Vilà, del Club Tenis Vic, partia com a segona cap de sèrie i es va endur el títol després de superar Anna Cabassés per 6-2 i 6-1. Primer de tot, felicitar la meva contrincant, l'Anna, que ha tingut una molt bona setmana. Seguidament, dir que he estat molt a gust aquesta setmana. Aquí, moltes gràcies per l'organització, que ha estat perfecta. He estat molt a gust aquí al club i he pogut disfrutar d'un molt bon torneig. El president de la Federació Catalana de Tenis, Jordi Tamayo, i el president del Club Tenis Lleida i delegat territorial de la Federació Catalana de Tenis a Lleida, José Luis Solans, van fer entrega dels trofeus als campions i finalistes.